sí que m'agradaria dir-vos, però, que abans que s'hagi obert el període de sessions, nosaltres ja, com a grup parlamentari, hem presentat alguns temes que afecten directament el territori. Per exemple, ja hem fet una proposta de llei per intentar prohibir allò que vosaltres no heu sentit parlar del fracking, si no estic parlant, però és l'extracció d'hidrocarburs per un sistema, per una tècnica altíssimament lesiva que perjudica la ciutadania, que està prohibit en alguns entorns, que s'ha presentat per a determinades empreses al llarg de tot el territori d'Espanya i que aquí hi ha dues grans bosses, una de 80.000 hectàrees i una altra de 70.000 hectàrees, amb concessió possible de fer aquest tipus de tècnica extractiva. Hem presentat una proposta de llei que esperem que els amics d'aquesta esquerra, que es diu esquerra però que no ho és, acabin votant-hi a favor perquè perjudica enormement a molts dels seus territoris. Concretament a Lloret hem fet una proposta de resolució per al tema de Can Juncadella. Sabeu vosaltres que ja sabeu vosaltres més que ningú quin és aquest tema, bàsicament perquè s'aturi. Sabeu que la Fiscalia ho ha tirat endavant i a nivell de justícia és possible que es trobin responsabilitats penals per la concessió de les obres que es va fer. I n'hi ha una altra proposta de llei que presentarem ja a finals d'aquesta setmana, potser de la setmana que ve, que és per demanar que una de les estructures d'estat que tant demanen aquesta gent de Convergència que tenien se l'han venut al millor postor, però a més amb nocturnitat i traïdoria i a més fent allò que en dirien, és una expressió molt catalana, un pa com unes hòsties, perdoneu, però és que s'ha de dir d'aquesta manera. És a dir, han venut, no sabem per quins interessos, quan sabien que hi havia una resolució d'un organisme mateix de la Generalitat que deia que era incorrecta aquella contractació, el mateix dia del canvi de conseller es venen una estructura d'estat, se la venen amb una empresa privada amb la qual cosa dependrà d'uns accionistes brasilers dirigits per un empresari madrileny, dependrà el preu de l'aigua que pagarem i dependrà l'aigua que tindran els nostres pagesos per poder regar, amb la qual serà la mort del temps. Per tant, nosaltres presentarem una proposta de llei demanant que es torni a crear ATL, perquè la van desmuntar aquest mateix dia, i segon, que es deixi l'intent de vendre a mans privades Aigües Ter Llobregat i que es mantingui la gestió de l'aigua com a pública. Això ha sigut abans de començar l'activitat parlamentària.